T'he de dir una cosa. Fa por dir-t'ho. El seu marit és menys hipòcrita. El meu marit està malalt. L'endogàmia és una malaltia incurable, germaneta. Com és que no hem parlat mai de debò, vostè i jo? La gent només parla de debò quan és a punt de morir. I no acostumen a dir res massa interessant. Puc amar coses, Sílvia? Tu? Pensant-ho. No surts amb ningú, ara? No. I això que em pensava que havia trobat algú aquesta nit. Yo le hago una pregunta y usted me hace otra. ¿Para qué? Para decir la verdad. ¿Por qué se viste de mujer? Però a l'última hora escoltes les coses que no se senten mai. Es tanca i es dispara.